Música, por favor. A ver, Carla, ¿por dónde empiezo? Es que son tantas cosas. ¿Tú haces caso de las correcciones? Acabas de empezar y te ríes la música. ¿Y qué te he dicho de los brazos en la salida? Que justo detrás del culo, que si no parece una alita de pollo. La alita de pollo no existe en danza. Además te quería decir una cosa. ¿Qué piense? Buf, collons, ja estem. Ale, altra volta. És com si no tinguera res més interessant en sa vida. Si se li veu amargadeta. Serà que per les nines desfoga suficient. Mare meua. Vinga, calla't un poquet, pesaeta. Si sapiguera la ressaca que tinc, en compte de sermonejar-me, em felicitaria per no haver-me caigut de cul encara. Carla, controla la risa. Ups, em fica un mallot per cul. Que incòmode. Però crec que no és el moment de traure'l. Aguantar és la solució. Sempre el mateix. Crec que és bona mestra, però és una pesada. I jo estic feta pols. Menuda resistència té la tia. No es cansa? Què diu ara? El que em faltava. Fent-se la víctima. Que divertit. Em pisse. Uai, em maten l'esquena i els peus. I sí que tinc fam, sí, perquè m'ha vist fins i tot la sang en ceba de l'àvia. Bo, podrien inventar una mena de manguereta que penjava el sostre perquè en aquests moments poguera mullar sencera la Isa. Sí, Déu meu, concedís-me aquest desig. Per favor, per favor. Eso es, mujer. Venga, otra vez, Carlita. Música, por favor.